Una de les conseqüències d'això és que hi ha formes de coneixement i de transmissió de coneixement que queden fora del mapa. No troben espai ni li donem espai perquè la cultura esdevé una mena de coneixement enciclopèdic i s'allunya cada cop més de la idea de saviesa, saviesa contextual i situada, que és el que hauria de ser la saviesa, no? La saviesa en tant que mecanismes per lidiar en les condicions de cadascú, en les condicions materials i contextuals de cadascú, no? La qüestió és la jerarquització, el monopoli d'una forma davant de l'altra. Quan de cara a la gestió de la vida, totes aquestes formes contenen informacions que necessitem i que són transcendents i que ens són útils i que, com a molt, situem en la jerarquia de teoria i experiència. Que aquesta jerarquia és una jerarquia també extremadament problemàtica, no? Llavors, tornant al tema de les xarxes i la democratització, etc., ens podríem preguntar quin tipus de contingut mirem a les xarxes, qui el produeix, en quins llenguatges s'estan produint, qui té accés a aquests llenguatges i si considerem que hi ha informacions que no estan mai, que si estan no li donem bola i si aquestes informacions podrien ser transcendents també ara, com sempre, però ara que sembla que estem buscant respostes a com organitzar-nos davant de tot això que ens està passant.